La policia ha confirmat que l'atac d'aquesta tarda aporta un balanç esfereïdor, 4 morts, 20 ferits, entre els morts un policia i també l'atacant. Entre els ferits, tant persones que anaven a la feina com també persones que estaven passejant, turistes, en aquest lloc cèntric, un dels més cèntrics de la capital britànica. El centre de la ciutat segueix completament acordonat. Tot i que creuen que l'atacant ha actuat en solitari, l'operació policial continua oberta. L'última hora ens la porta Sara Prim des de Londres. Què tal, Sara, com estàs? Bona tarda. Hola, bona tarda. Quina és l'última hora que pots aportar a partir d'aquesta comunicació oficial de Scotland Yard? Doncs, tal com deies, l'últim balanç és aquest, 4 persones mortes i almenys 20 de ferides. Entre aquests 4 morts hi hauria efectivament l'agressor, aquest assaltant, que hauria intentat apunyalar un agent de policia a l'accedir a l'edifici del Parlament, a l'edifici de Westminster. L'agressor hauria estat abatut per un tret de bala d'aquest agent de policia i hauria mort hores després a l'hospital. El mateix policia també hauria mort a resultat d'aquest atac d'arma blanca i encara hi hauria 2 persones més mortes. Una, la primera que s'ha confirmat, una dona que ha estat embestida per aquest vehicle que ha xocat contra la multitud a gran velocitat al pont de Westminster, just al davant del Parlament, en un lloc tan icònic com els peus del Big Ben, i una altra persona de la qual encara no se n'ha revelat la identitat, però que presumiblement també es trobaria en aquest pont en el moment d'aquesta embestida. L'atac o el doble atac terrorista, del qual ja fa estona que anomenen així a Scotland Yard i a la policia britànica, hauria començat amb aquest atropellament, amb aquest cotxe desbocat que hauria embestit la multitud al pont. Seguidament, aquest mateix conductor s'hauria dirigit cap al recinte pròpiament de Westminster, del Parlament, i hauria intentat entrar. Recordem que hi havia sessió parlamentària, hi havia aproximadament uns 200 parlamentaris dins de Westminster. S'hi hauria dirigit, al veure's aturat per 2 agents de policia armats, hauria apunyalat un dels agents i com a conseqüència hauria rebut aquest impacte de bala. El Parlament ha estat completament tancat, els parlamentaris han estat recomanats de no abandonar l'edifici o en qualsevol cas desplaçar-se als seus despatxos però no sortir a l'exterior, excepte la primera ministra britànica, que en aquell moment també es trobava a la sessió parlamentària i que ha estat evacuada de forma immediata. Quan parla Scotland Yard d'un doble atemptat terrorista, entenc que vol dir la primera part, que és embestir el públic del pont de Westminster, la segona, intentar entrar al Parlament i apunyalar un policia. Seria la doble acció en la que un sol fet, en definitiva, perquè seria la mateixa persona, però que la policia divideix en doble acció. Correcte, Sara? És així. De fet, les informacions inicials, com és habitual en aquests casos, no deixaven clar si estaven vinculades o no totes dues accions, ni si tan sols les havia perpetrades la mateixa persona, un fet que més tard s'ha confirmat que sí que era així, per tant, doble, com deies, en tant que dividit, en tant que ha estat primer una acció i després una altra, tot i que pràcticament simultànies i en un radi, en un espai molt i molt a prop l'una de l'altra, molt similar, però en qualsevol cas sí que han estat 2 accions violentes, 2 accions terroristes que cadascuna ha tingut les seves víctimes mortals. Tu ho saps perfectament perquè vius a Londres. Aquesta és una de les zones més concorregudes des de primera hora del matí fins a última hora del vespre, perquè allà es confonen la quantitat de persones que treballen als edificis de l'administració que envolten Westminster i també la quantitat de turistes que van a fer-se la fotografia de rigor, selfie o no, als peus del Big Ben i sobre el riu. Sí, i no només això, sinó que a més el pont de Westminster vincula una gran atracció turística més recent, com pot ser el London Eye, aquesta nòria que tots tenim al cap, amb el Big Ben, que és una altra atracció turística. Per tant, és ben bé un conducte on s'hi barregen turistes, treballadors, periodistes i qualsevol persona que creui una zona tan i tan concorreguda de la capital britànica. De fet, el London Eye ha estat una de les principals vies de tensió quan s'ha sapigut que hi havia aquest atemptat al centre de Londres. Ha estat tancada de forma immediata, com també l'estació de metro de Westminster i totes les immediacions del Parlament, però efectivament hi havia moltíssimes persones, era l'hora aproximadament de dinar, 2:45 a hora local, i de fet algunes imatges d'aquestes que tant aconsella Scotland Yard, la policia, que no es facin públiques, aquests vídeos gravats per turistes i curiosos s'han fet públics i s'ha vist realment com la gent corria desconcertada, moltíssima gent que no sabia exactament què estava passant i que realment s'han trobat sorpresos una vegada més
tot i que a Londres feia anys que no passava, per aquest terrorisme que sembla que ens espera a qualsevol cantonada. Durant una estona llarga s'especulava amb el fet que una persona havia caigut al riu o s'havia llançat potser per intentar fugir del cotxe que embestia les persones que circulaven. Se sap què ha passat al final amb aquesta persona? Era una dona que, presa del pànic al veure la situació al pont de Westminster, al veure aquest atac, un cotxe a gran velocitat ha optat per saltar al riu. En qualsevol cas ha estat rescatada, sana i estàlvia, sense més ferides ni més greus conseqüències que l'atac de pànic presumible. Sara, moltes gràcies per aquesta informació en directe des de Londres. Ens mantenim en contacte.